de Dios. Segurament marxa Ramon Borrell, entra Matías Irache. Bé, posició natural, i Matías Irache és un mitja punta esquerra. Molt habilidós. Arnal Conde. Per al Sant Andreu, potser seria una opció de cara a aquests pròxims minuts. Centrada de Matías Irache, fora de joc, a més a més. Les angoixes, i venen les precipitacions i les jugades que no vols. És a dir, rematades en què no estàs en condicions de rematar.